Dues setmanes amb la carretera entre Andratx i Estellencs tallada fan que els empresaris vegin perillar la temporada turística. Tot i que els municipis estan connectats amb Palma, perden l'enllaç més turístic per on accedeixen ciclistes, excursionistes i autocars de turistes. Aquí és una situació crítica. Jo m'he vist obligat ja a posar si gent en el paro perquè no ho puc comptar. Això una setmana, 15 dies, ho puc comptar, però a partir d'ara ja imprescindible. Els restaurants que bordegen el centre d'Estellencs i Banyalbufar asseguren que estan perdent el flux més important de clients, ja que són municipis de pas. Aquesta carretera és el nostre riu, és a dir, un riu que comença a Andratx i acaba a Pollença. Per aquí mos ha de ballar un 90%. Estamos en l'inici de la temporada i en este sector de la tramuntana serà un desastre. És en aquest punt que uneix Andratx i Estellencs on es queda tallada la carretera. De moment els tècnics estan fent estudis sobre el terreny, però no hi ha cap data d'apertura. Davant aquesta imatge, els veïns ja demanen una alternativa perquè es pugui accedir des d'Andratx. A les 10 encara no hi havia ningú fent feina, desgraciadament. Això no pot seguir d'aquesta manera. Hi ha que cercar una via alternativa ja. Una esllavissada va ser la causant del moviment de terres fa dues setmanes. Ara el Departament Insular de Carreteres està analitzant la situació, però encara no avança quan podrà tornar a obrir la carretera.